Hola i benvinguts a l'entrevista de l'Ebre Notícies. Esta setmana hem pogut veure en este informatiu diverses presentacions de projectes d'obres a Tortosa, a la ciutat, amb una activitat frenètica marcada pel calendari electoral. Per fer balanç d'aquestes obres, d'aquests projectes i també del primer any com a alcaldessa de Tortosa, tenim aquí la senyora Meritxell Roger, alcaldessa. Benvinguda i gràcies. Moltes gràcies. Bé, quin podríem dir que és el resum d'aquests projectes d'última hora, no? Diguéssim, d'últim final tram de mandat que s'han presentat esta setmana? Bé, hi ha diferents projectes que ja teníem en marxa, projectes nous que han anat apareixent al llarg d'aquest any. És el cas de dos projectes que van lligats al fet que se'ns va declarar al seu moment capital de la cultura catalana l'any passat i que, per tant, vam dir que volíem potenciar dos dels equipaments que tenim a la ciutat. És el cas de l'ampliació del museu que hem presentat i també de l'ampliació de l'auditori. L'ampliació del museu suposarà tindre un nou espai més ampli per la part de Tortuixa, perquè tenim moltes obres i molta reserva, però a més s'ha trobat un tresor, que li diuen els experts, al Castell de la Suda, que són unes monedes que a dia d'avui s'estan restaurant al Museu Arqueològic de Catalunya, un tresoret que li diuen que té una vàlua molt important, que té una vàlua molt important a nivell de tota la península pel fet que explica molta de la història en quant al comerç de la ciutat i del territori en aquella època. I a més d'això, ampliem també la sala de l'exposició permanent, fent una nova sala d'art dedicada als nostres artistes, a Agustí Querol, a Casanovas Torac i a Jimeno, i per tant ens permetrà també poder tindre aquelles obres que tenim en reserva, aquelles obres que estan a l'Ajuntament i aquelles obres que també podrem disposar d'altres museus a nivell nacional. A més d'això, hem presentat també les obres de la catedral, que també ens suposaran tindre un nou equipament a la catedral i poder visitar les restes arqueològiques que vam trobar al seu moment, que estan a hores d'ara en marxa, i també el passeig de les cultures, que també ens permetrà poder fer un recorregut les obres del barri del Castell, que també s'han començat juntament amb el passeig de Ronda, de 15 personatges de la nostra història que podrem conèixer i que podrem visitar i que ha fet l'escultor i el dibuixant Ignasi Blanc, i també comptem amb Òscar Cid com a persona que ha fet els textos, i que ens suposarà això, poder viure la nostra història a través d'un passeig per aquestes escultures. Cal dir que aquests projectes no són els... És a dir, no només per ser de final de legislatura no vol dir que no estan fent feina tota la legislatura, n'han fet molta. Si hagués de fer un resum cronològic, també comptant amb els anys en què Ferran Bel era l'alcalde, quines serien aquelles obres, projectes més destacats d'este mandat a Tortosa? Jo diria que el complex esportiu, que encara a hores d'ara està en la segona fase i que finalitzarà aproximadament a finals de mes d'abril, primers de maig, que suposa també, ha suposat un salt pel que fa a l'esport a la ciutat, i que juntament amb també les obres que hem presentat esta setmana a nivell de rehabilitació del complex esportiu, millorant el velòdrom, millorant totes les instal·lacions a nivell del camp de futbol Josep Otero, fa que tinguéssim un nou complex que la ciutat necessitava i que ens permetrà també poder tindre competicions del nivell pel que fa a la natació, i a la vegada també poder donar aquest impuls a l'esport lligat a la salut, que és el que volíem, potenciant així també l'esdeveniment important que tindrem el mes de juliol, que són els World Sport Games. I per tant, jo crec que això, juntament amb la plaça de la catedral que he dit, i també les diferents actuacions que s'han fet al centre històric, jo em quedaria en aquestes com a les obres que crec que més importants han estat al llarg d'este mandat. I què s'ha quedat en un calaix? És a dir, què és allò que hauran de fer en cas de si són reescollits per governar Tortosa? Moltes coses, és a dir, de projectes i d'il·lusions a nivell de ciutat en tinc moltes, i per tant en breu els anirem presentant, perquè realment, ja ho he dit, és a dir, tenim l'ampliació de l'auditori per endavant, tenim aquesta ampliació del museu, però tenim altres projectes a nivell de centre històric que crec que podran continuar dotant a la ciutat de la il·lusió que també requereix com a projecte i com a ciutat. La reinterpretació del monument de la Batalla de l'Ebre també ha quedat en un calaix, o han hagut altres circumstàncies que han impedit fer realitat la demanda que es va matisar en el referèndum? Al seu moment se va fer un referèndum, la ciutat de Tortosa va decidir reinterpretar-lo, però en aquest termini de temps també el govern de la Generalitat ha determinat que portarien a terme una nova llei que possiblement tractaria, pel que s'ha dit, encara no la coneixem, el supòsit del monument de Tortosa, i per tant caldrà veure què és el que diu aquesta llei. Nosaltres sempre ho hem dit, complirem com hem complert sempre el que ens diu el Parlament de Catalunya respecte a la legalitat, ho vam fer al seu moment i ho tornarem a fer. Ara també he dit que els recursos per part de l'Ajuntament de Tortosa no hi seran, i que per tant algú, i evidentment qui se'n faci càrrec o qui sigui propietari, perquè l'Ajuntament no ho és, i actuarà en aquest sentit.
Pel que fa al nucli antic, ja ha dit ara que seguiran les inversions públiques. En els últims anys ha estat el motor del nucli antic, diferents administracions han invertit moltíssim, però potser el que falta més és la inversió privada. Ja estan fent moltes línies de subvencions. Què se pot fer més perquè l'inversor privat, perquè el propietari acabi posant els pisos al dia? Jo sempre dic que aquí calia fer diferents actuacions. Primer, urbanitzar tots els carrers i places, això és el que hem fet els últims anys. Ara estem al barri del Castell, a la plaça de la Catedral, la resta i al carrer de la Mercè i tot l'entorn del Palau de Justícia, que també en breu es posarà en funcionament. Per tant, això era l'imprescindible, el que necessitava el centre històric. Després calia situar equipaments per tal de donar-li vida i portar-hi serveis allà, amb l'edifici de les delegacions, el Palau de Justícia, els equipaments que l'Ajuntament ha anat situant, com per exemple Ràdio Tortosa, el centre d'interpretació de la Setmana Santa, el centre d'interpretació de la Catedral, tots aquests espais han generat que molta gent es mogui pel centre històric. Calia la tercera pota, que dic jo, que és que hi visqui gent i que la gent hi senti atreta pel centre històric i, per tant, se generi activitat econòmica, que poquet a poquet se'n va generant i es van obrint restaurants i cafeteries i, per tant, cada vegada hi ha més moviment. I ara el que ens falta és això, que la gent hi confia. Què hem fet? Hem tret aquesta línia de subvencions, que la portem traient des del 2008, però que enguany l'hem doblat, de 60.000 euros, per tal que la gent, la ciutadania, se pugui acollir en aquestes subvencions i posi la ciutat més bonica, posi el centre històric més bonica a partir de rehabilitar els seus immobles. Ha estat un èxit tots els anys, s'han esgotat totes les subvencions i confiem que enguany també la gent les pugui demanar i, per tant, poguéssim anar millorant les façanes del nostre centre històric. L'altre dia Movem va presentar un informe, una editoria, amb aquestes xifres, dient el 34% d'edificis necessiten reforma, 26% en estat ruïnós o són solars. Aquestes xifres les comparteixen? No, perquè a més no existeixen el número de milers d'habitatges que estan dient no existeixen al centre històric, no existeixen ni en tota la ciutat tal com ho estan plantejant i per tant jo voldria veure aquestes dades realment amb noms i cognoms, cosa que no han mostrat, és molt fàcil anar dient milers i després que no hi hagi res detrás quan rasques una mica i al final és el que ens té acostumats a fer Movem, a ser absolutament negatius pel que fa al que està succeint a la ciutat i, per tant, intentar que les coses no funcionen i, a més, intentar mostrar una cara negativa de la nostra ciutat. Jo parteixo del tot el contrari, és a dir, jo crec que el que hem de fer és ser positius, és que la ciutat estigui il·lusionada, que la ciutat tingui ganes de créixer a nivell de centre històric i, per tant, apostar per aquestes subvencions que permetin la millora. Aquesta oferta del conseller Calvet de Territori i Sostenibilitat d'actuar en el nucli antic, en què s'acabarà traduint? S'acabarà traduint i hem fet diverses reunions amb la secretària d'Habitatge, amb una línia de suport també en aquestes subvencions i, per tant, una línia d'ajudes que ens permeti també millorar la situació dels immobles al centre històric, però aquí cal que la iniciativa privada actuï i, a més, també ens reforçaran la inspecció, que és molt important perquè els recursos de l'Ajuntament són els que són i les competències també són les que són. Per tant, no podem arribar dintre de l'àmbit del privat i, per tant, la Generalitat sí que pot i és el que també ens estaran ajudant a l'hora de poder instar a la propietat a mantindre en condicions els seus habitatges. A nivell polític i institucional, quin balanç fa del seu primer any com a alcaldessa? Ja hem parlat dels projectes, voldria saber des d'un punt de vista més polític. Bé, jo puc fer un balanç, evidentment, el meu balanç és, com entendran, és positiu i jo crec que s'han avançat moltes coses que s'estaven ja treballant i que han tret el seu fruit, han donat el seu fruit al llarg d'aquest any. Jo crec també que, a més, he tingut una rebuda molt bona per part de la ciutadania, però que a la vegada també hem pogut engegar projectes nous i fa que jo crec que estic en un moment amb el qual podem generar aquesta il·lusió vers la continuïtat a nivell de la ciutat i de continuar generant aquests projectes que entenc que poden il·lusionar i que poden tirar la ciutat endavant, com és el fet, per exemple, d'una cosa que em vaig comprometre i que la farem aquest divendres, que és el fòrum econòmic, el primer fòrum econòmic, un punt de trobada a nivell de ciutat i de territori. Som un territori Cruïlla, som un territori que estem equidistant entre grans ciutats i que tenim l'oportunitat de poder portar a terme aquesta economia de producte de quilòmetre zero, economia amb denominació d'origen, que és com li hem denominat en aquest primer fòrum, és un dels compromisos que vaig tindre. Jo crec que això és el que hem d'anar fent, és a dir, anar generant elements que ens portin a generar oportunitats i que facin que la gent pugui viure aquí en condicions, que és el meu objectiu. Quan va prendre possessió del càrrec, va fer la mà estesa, que es diu, a la posició. No hi ha hagut cap bona rebuda, o hi ha hagut alguna bona rebuda per part de l'oposició, o vostè no ha sigut capaç d'arribar a algun pacte amb ells? Jo he arribat a pactes amb molts d'ells i jo crec que
excepte un grup. Amb la resta he arribat a acords amb tots. Només cal veure que els acords a nivell de ple, no entro en les mocions, que són de caire polític, però si veus, si mireu els acords del ple, la majoria, diria que més del 90%, estan aprovats per unanimitat, i els grans contractes estan aprovats per una immensa majoria. Per exemple, el contracte de recollida d'escombraries, excepte, només va comptar amb un vot en contra, i per tant això és un contracte, jo crec, que el més gran que s'ha fet a nivell de l'Ajuntament en els últims anys i en els propers 10 anys, perquè és el contracte més gran, i per tant això vol dir que les coses no s'estan fent tan malament quan comptem amb este suport o en esta unanimitat a l'hora de posar els punts al debat del ple de l'Ajuntament. Vostè va dir que li agradaria que es respectés la llista més votada després de les municipals. Sembla que l'oposició no està d'acord amb això. A l'hora de pactar, es posarà límits? Jo el que vaig dir i el que continuo reiterant és que l'alcalde o alcaldessa de la ciutat és la persona escollida per als seus ciutadans i la persona que té més propera, i per tant entenc que ha de ser la que compti amb més suports. Al final, la gent, si volem que la política estigui legitimada i que la gent s'ho cregui, hem de tindre aquesta consideració vers la llista més votada. I entenc que si la resta de grups, que és el que ha passat, no estan d'acord en que la llista més votada sigui la que tingui l'alcaldia, deu ser que ha d'anar bé encaminada, i per tant entenen que volen fer un pacte de perdedors, perquè si ja estiguessin convençuts que són la llista guanyadora, no tindrien cap problema en dir que aposten perquè la llista guanyadora tingui l'alcaldia de la ciutat, que crec que és la que la gent de Tortosa espera, que aquells que estiguin més votats siguin qui ostentin l'alcaldia. Però en cas que fos necessari, vostè reeditaria un pacte amb Esquerra Republicana, que ha estat el seu soci de govern tradicionalment aquí a Tortosa? Jo puc dir que d'estos últims anys hem estat governant amb Esquerra Republicana dos dels mandats, i per tant, sense cap problema, el pacte ha estat satisfactori, jo crec que per les dues parts, i per tant no tindria absolutament cap problema en poder reiterar o repetir aquest acord que es va fer al seu moment i que a dia d'avui continua amb tota normalitat. Així, en Xavier Faura veu més un aliat o un competidor? Jo crec que al final, a hores d'ara, estem tots en un àmbit competidor. És evident que tots ens presentem a les eleccions, però que en tot cas, com vull continuar sent l'alcaldessa de la ciutat i confio de comptar amb el suport de la ciutadania, a partir d'aquí veurem quins pactes es poden efectuar. Però jo continuo reiterant que crec que és molt important que es respecti la llista més votada. Com a diputada, vostè va poder votar al Parlament el 2017 la declaració d'independència. Ara, estos dies, s'està dient en el judici que no tenia un efecte jurídic immediat. Vostè, quan va votar, va tenir aquesta sensació també? Estem parlant d'un moment amb unes circumstàncies molt complexes. Veníem també del que va succeir l'1 d'octubre, que aquí a més ho vam patir molt amb ciutats veïnes, i per tant en aquell moment era evident que calia fer este pas, però no érem conscients de la situació que estàvem vivint en aquell moment, com s'ha explicat ara per part dels presos, que lamento molt que estiguem en aquesta situació encara avui, perquè això fa que no estiguem en un moment normal, i vull recordar, i ho recordo a cada plenari de l'Ajuntament, que no estem en un moment normal, i per tant en aquell moment calia prendre aquesta decisió veient el que havia succeït dies anteriors. Li preocupa l'escenari que es pugui donar a l'estat espanyol en què governen tres partits de dreta? Això és preocupant a nivell de Catalunya o Tortosa? Preocupa, evidentment, que preocupa, perquè al final això ens està afectant a la vida de tots i sobretot a la situació que tenim com a país i el que volem que creixi Catalunya, i per tant com se la respecti, com se la tracti i quines són les competències que tenim i els recursos que tenim. I per tant preocupa molt els discursos que s'estan sentint de Madrid, de tornar a aplicar un 155, de retirar l'autonomia, d'afectar a la nostra llengua, d'afectar a l'escola catalana, perquè crec que són els elements que ens caracteritzen com a poble i que a més ens han cohesionat amb les diferents cultures que hem tingut al llarg de la història del país. I per tant sí que evidentment fa molt respecte i confiem que no hi hagi aquest acord a nivell de Madrid. I si l'Ajuntament de Tortosa entra Vox o Ciutadans, Ciutadans sembla que podria entrar, com preveu que puguin ser les sessions? Serà tens l'ambient? Això ja ho veurem, i esperem que tothom tingui clar que aquí el que venim és a parlar dels problemes dels tortosins i tortosines, i no a parlar d'alta política, sinó venim a parlar del que realment ens preocupa a la gent de Tortosa, que vol dir com estan els carrers, com estan els serveis i què és el que podem fer. No venim a parlar del que està succeint a Madrid, i això crec que és el que ha de tindre molt clar Ciutadans, Vox i en definitiva tots els que es presenten a les eleccions. Senyora Roja, gràcies pel seu temps i per haver vingut al canal Terres de l'Ebre. Gràcies a vosaltres. I a vostès també gràcies per la seva atenció. Que tinguin bon cap de setmana. Dilluns, més notícies i més entrevistes a canal Terres de l'Ebre. Adéu-siau.